Alerta per sa creació instantània de pobles a Eivissa. Investiga amb s'aparició de sa Fregell. Després de 2 mesos de classes, els alumnes de sa nova escoleta de Can Nebot conclouen que després de tants anys esperaven un resultat millor. A falta per confirmar-ho, tot apunta que aquest hivern es condicionarà sa planta baixa dels nous jutjats com és pa. Ses serps formen sa seva pròpia associació que compta en representació a tots els municipis d'Eivissa. El Decathlon d'Eivissa, cansat de que sa gent hi vagi només a passar rato, començarà a cobrar entrada. Segur que molts de vostès hauran notat alguna vegada l'aparició sobtada de noves zones o vendes a Eivissa, com per exemple sa Fregell. Efectivament, ara un cartell anuncia l'existència d'aquesta nova zona que, a més, compta en sa Fregell Est i sa Fregell Oest. Però d'on ha sortit aquesta nova zona? Des de quan està allí? Aquest equip de televisió s'ha desplaçat fins al lloc per investigar-ho a fons. Fa uns anys ningú havia sentit el nom de sa Fregell, però ara ja és una realitat. Es tracta d'un dels anomenats pobles sorpresa d'Eivissa, aquells que no en sabíem l'existència fins que en varen veure un cartell. Ni tan sols els locals eren conscients del naixement que s'estava produint al seu voltant. Jo som de Sant Llorenç, de tota la vida. Això és un error d'impressió del cartell. I és que per als que estaven acostumats a dir que eren de Sant Llorenç, l'adaptació està sent bastant dura. I què suposa que tinc que dir? D'on som? S'afrellegir? S'afrellegés? Científics i antropòlegs especialitzats ja estan estudiant per sa zona per tal de trobar l'origen d'aquest barri que ja compta amb negocis com restaurants i agroturismes. I hi ha que fer algun tràmit administratiu ara? Ho tinc que notificar en el DNI o alguna cosa? Sens dubte, es tracta d'un meravellós fenomen que només es pot produir aquí. Així que vagin amb compte, perquè qualsevol dia de queixos pot ser que allí on viuen canviï de nom. Els boixos i boixes que enguany han estrenat l'escoleta de Can Nebot, que es va acabar de construir i es va tancar en 2010, asseguren que esperaven una mica més. Diuen que després de tants anys d'esperar, les instal·lacions han set una decepció. Tanta història per tan poca cosa. És la frase més repetida entre els estudiants que enguany han inaugurat l'escoleta de Can Nebot. Segons pareix, quan van conèixer la notícia de que després de 10 anys per fi s'obriria l'escoleta, tenien les expectatives molt altes i el resultat els ha defraudat. Alguns inclús s'han mostrat indignats per haver estat esperant fins a 7 anys abans de néixer per veure un recinte que finalment ha estat, en paraules textuals, un fiasco. Cap d'ells ha volgut donar declaracions a càmera, principalment per por a represàlies i també perquè la majoria encara té algunes dificultats per parlar. Però asseguren que alguns s'han plantejat inclús iniciar els tràmits per canviar-se a una altra escoleta. L'edifici dels nous jutjats inclourà un spa a la planta baixa. Així és, tots mos pensàvem que tenia de gots per un fall a la construcció, però des d'un principi era a propòsit. Ara que ja s'han fet les primeres proves i que el sistema funciona correctament, asseguren que molt pronta s'inaugurarà aquest spa que oferirà preus populars. Tots creiem que les goteres de la planta baixa del nou edifici dels jutjats eren un fall arquitectònic, però no. Resulta que des d'un principi estava previst condicionar la planta baixa com un spa que, a més, promet oferir una experiència molt relaxant a preus populars. Després de la primera prova tècnica, feta amb una gota freda que va arribar a la Pitiusa Major, els experts han donat el vistiplau al servei d'hidromassatge i han anunciat ja que pròximament podran inaugurar l'spa. Es tracta d'un projecte pioner d'aprofitament de l'espai que no havien comunicat fins ara, tal i com comenten, perquè volien que fos sorpresa. Ses serps compten ja amb una notòria presència a l'illa d'Eivissa i així ho demostra la seva nova associació, que té representació a tots els municipis de l'illa. Un portaveu d'aquesta associació ha acusat a sargantanes, institucions i persones que els volen fotre fora de xenofòbia.
estan acusades la presència de serps a Eivissa, que ja compten fins i tot amb la seva pròpia associació. Es tracta d'un grup d'aproximadament 5.000 socis que compta amb representació a tots els municipis. En el seu manifest asseguren estar completament en desacord amb aquelles persones i institucions que refereixen a elles com a espècies invasores. I fins i tot acusen a les sargantanes i en els seus defensors de xenofòbia. Nosaltres pensant que són unes invasores que mai havien estat aquí i així com havien estat altres bandes, que se'n vagin a les altres bandes. A més, que crien que dona gust, eh? Que és una camada de 10 o 12 cada volta. La tensió és tal que na Carmen Tur, promotora cultural i ciutadana, i n'Antònia Maria Siré, doctora en biologia, asseguren haver rebut a casa seva amenaces de mort signades per membres d'aquesta associació. Tant de mort no ho sé, però que se'n mataran perquè el jutjat ja m'ha citat. Es veu que aquestes serps no deuen tenir, no sé, bons valedors i m'han demanat que anés a declarar. Jo he hagut de nombrar procurador i abogat. Davant d'aquesta incipient crisi, les pobres sargantanetes estan ja acabant les seues pancartes per manifestar-se davant del Consell d'Eivissa. El Decathlon de Puigdenvalls fart de que sa gent hi dugues garrits perquè s'entretenguen tots sols en ses pilotes i es patinetes, però que al final no comprin res, ha decidit que cobrarà entrada. Facua, l'organització de consumidors, ha assegurat que ho veu molt lògic. Més d'un ha anat a passar s'estones de Calón de Puigdenvalls quan estava per sa zona i estava avorrit. I és que són molts els que consideren aquest com el seu passatemps preferit. Mirar pilotes, llits elàstics i patinets i fins i tot provar-los. També és una bona opció per entretenir els garrits quan els pares ja estan fins als nassos. Però siguem sincers, són ben pocs els que han acabat comprant res. Per això l'empresa ha decidit reconduir l'estratègia de negoci a l'illa d'Eivissa i passarà a cobrar entrada, conscient de que la gent més que una botiga ho considera un parc d'atraccions. Des de l'organització de consumidors Facua han avaluat aquesta decisió i han conclòs que és completament lògic, sempre i quan l'entrada costi un preu raonable. Si el nou sistema no funciona, no descarten també posar una cafeteria i oferir servei també de restaurant, imitant la fórmula d'IKEA. I doncs això ho tindríem tot. Tornarem, com sempre, la setmana que ve amb més notícies que no són certes, però que s'han de conèixer per ser una persona de bé. Bona nit i vagi bé! Day is long and the night is yours alone. When you're sure you've had enough of this life, hang on. Yourself go. As everybody cries, everybody hurts sometimes. Sometimes everything is wrong.